humanització que necessita la nostra ciutat. Hem d'adaptar la nostra ciutat a les noves necessitats, a les realitats socials i a l'envelliment poblacional. Per això és transcendental actuar en la via pública, ampliar les voreres i els espais destinats als vianants, eliminar les barreres arquitectòniques i, com no, lluitar i aconseguir transformar esa Nacional 332 en un espai per a les persones. Parlar d'humanitzar, però també parlem de recuperar els espais verds. Per això també tirar endavant una incorporació d'arbrat, un pla per a incorporar arbrat en la nostra ciutat, com en el sector d'Àneu, que també ha sigut una reivindicació dels veïns i veïnes del sector, per a incorporar arbrat, per a tindre ombratges naturals i sobretot per a fer una ciutat més amable.